Perquè reduir els pressupostos destinats a la igualtat és tacar-se les mans de sang. Ni una agressió sense resposta. Totes som marea violeta. Perquè també patim les greus retallades de l'estat del benestar, contra l'atur, els desnonaments, l'encariment de la justícia i els desmantellaments de la sanitat i l'educació pública. Perquè no volem ni una jove més que pateixi assetjament a les escoles. Tot el nostre suport a la Marea Verda. Perquè la maternitat, de la mateixa manera que la sanitat, és un dret, no un privilegi. En la Marea Blanca, salut per dret. Perquè cap persona és il·legal. Perquè la resposta al VIH ha de ser un objectiu prioritari. Perquè els armaris ens amaguen, ens invisibilitzen, ens tanquen i ens condemnen. Perquè les nostres famílies també són família. Perquè no volem amenaces en nom d'aquesta falsa crisi, no la retirada dels tractaments per a les persones trans. Per un orgull divers, participatiu, democràtic, plural, de la ciutadania i reivindicatiu. Pel nostre orgull. El 27 de juny surt al carrer a les 19 hores per la manifestació pel Dia de l'Orgull. Lleis per la diversitat, drets per a la igualtat.